Avui estem fent la gran final del joc dels 300 fets lingüístics, que és un joc arrelat a partir d'una línia del temps de fets relacionats amb la llengua des de 1714 fins al 2014. Això ha pres forma en un joc que està dins d'aquest cilindre i que avui es presenta amb tot un seguit de proves editades en patacons que contenen uns fets de llengua i també una proposta lúdica de diversa modalitat. Els concursants tenen un perfil molt variat, són estudiants de català que l'han estudiat com a llengua nova, com a llengua apresa o bé per consolidar uns coneixements rudimentaris que tenien. En definitiva, gent que s'acosta a la llengua amb ganes d'aprendre-la i de gaudir-ne. Gràcies a vosaltres hem començat aquesta campanya de 300 fets per la llengua. Més de 2.000 persones a tot el territori. Tots els centres de normalització participant conjuntament per aprendre i per ensenyar què és la llengua catalana, d'on ve i cap on va. Nosaltres som Francesca i la Marcela i venim, jo vinc d'Itàlia i ella ve de Xile. I hem decidit de participar perquè ens agrada molt el català i el curs ha estat molt interessant i aquesta és una bona oportunitat també no només per a millorar, però aprendre noves coses i ens ha semblat una molt bona idea perquè pots millorar el teu vocabulari i imparar a aprendre noves paraules i està molt bé.